Bona tarda, bones tardes. Avui parlarem del tema de les addiccions, addicció a drogues, nous temps, vells problemes. Presento els nostres convidats, a la Marta Torrens i a Josep Eladi Baños. Agraeixo molt la seva presència avui aquí per parlar d'aquest tema tan important, tan preocupant i tan present sempre. Marta Torrens és doctora en Medicina, especialista en psiquiatria i professora titular de psiquiatria i també és directora d'addiccions de l'Institut de Neuropsiquiatria i Addiccions del Parc de Salut Mar de Barcelona, on també porta el grup de recerca en addiccions, en IMIM, Institut Hospital del Mar de Recerca Mèdica. A més, és consultora d'Organismes Internacionals de la Salut, el Departament de Drogues i Delinqüència de les Nacions Unides i l'Observatori Europeu de les Drogues. Ha publicat molts articles relacionats amb aquest tema, però treballa, diguem, molt activament en el tema de les addiccions a l'Hospital del Mar. La major part de la seva activitat s'ha desenvolupat en l'àmbit de les addiccions, en clínica, tractament de les addiccions a les substàncies, el diagnòstic, la patologia dual i la perspectiva de gènere en les addiccions. Josep Eladi Baños és doctor en Medicina, especialista en farmacologia clínica, catedràtic d'universitat i des de, bueno, de la Universitat Pompeu Fabra i des de fa uns mesos rector de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Ha centrat el seu interès en recerca de la neurobiologia del dolor, tant en la seva vessant experimental com a clínica. Ha estat professor visitant en diverses universitats del món i ha rebut 4 distincions Vicenç Vives al mèrit docent distincions Vicenç Vives. Com sempre, faig una breu presentació dels currículums dels nostres ponents que podeu mirar i consultar a la web. Però ara, presentant el diàleg abans d'entrar i donar la paraula, vull agrair a Marta i a Josep Eladi que estan aquí i vull remarcar que la primera persona a aquesta universitat amb la que vaig parlar quan tenia la idea dels diàlegs fa 5 anys va ser el Josep Eladi Baños, un metge, professor aquí a la Pompeu, i que ell em va animar molt per tirar endavant aquesta iniciativa. Una iniciativa que jo tenia al cap, però fins al dia que em van convidar a mi, a la Facultat del Mar, a la Facultat de les Ciències de la Salut, per parlar del tema de les addiccions, on Marta parlava com metge i jo parlava des de la literatura, com la literatura ha tractat el tema de les addiccions, realment no vaig pensar que un diàleg entre dos professors de diversos àmbits pot ser tan interessant. Aleshores, vull agrair especialment als dos perquè crec que sense aquesta experiència i sense parlar fa 5 anys ara amb la Marta i amb el Josep Eladi Baños, aquests diàlegs humanístics segurament no s'hagin començat a fer. Per presentar i abans d'entrar en el diàleg, avui també hem pensat que és molt oportú llegir o sentir alguns fragments relacionats de la literatura, concretament de l'obra Morfina de Mikhail Bulgakov, que parla des d'una experiència autobiogràfica del tema de les addiccions. Morfina és un relat, com he dit, autobiogràfic de Mikhail Bulgakov, un escriptor rus que va viure entre 1892 i 1940, que primer es va graduar en Medicina i va exercir de metge durant uns anys, i a una obra que es diu Relats d'un jove metge hi ha un relat que es titula Morfina, que es basa en l'experiència vital del mateix autor que es va convertir en addicte tras la prescripció que li van fer d'un remei pal·liatiu quan tenia diftèria, que va contagiar mentre es practicava traquetomia en el poble de Nikolskoe. Bulgakov va arribar a superar aquesta addicció, però d'una manera radiogràfica impressionant va deixar el testimoni d'aquesta terrible addicció que va patir en aquest relat. Ara, per obrir el diàleg,
agraeixo una vegada més als nostres ponents i al públic i sentirem el primer tall de Morfina de Bulgakov i engeguem el diàleg. Gràcies. En realidad no es un diario, sino una historia clínica. He renunciado a curarme, no hay esperanza. Tampoco quiero seguir sufriendo, ya he tenido suficiente. Quiero prevenir a los otros para que tengan cuidado con los cristales blancos que se disuelven en 25 partes de agua. He confiado demasiado en ellos y me han destruido. Comencem. Gràcies. Bé, gràcies per la introducció, Tamara, i gràcies per la possibilitat d'avui estar aquí i estar moltes vegades a baix, no? I gràcies per la persistència amb aquesta idea i continuar-la. I a la universitat, de la que me'n sento membre, encara que ara estigui en una altra situació administrativa, per dir-ho així. La història de la morfina a la que feia referència ara la Tamara al referir-se a l'obra de Bulgakov és una història molt antiga. I començarem explicant d'on ve això. La primera evidència que es té de l'existència de la morfina, en aquest cas de l'opi, té més de 6.000 anys. I es troben en unes tabletes sumèries on es descriu la utilització de la dormidera, la papaver somniferum. Però el coneixement més proper dels efectes que podien tenir aquestes substàncies ja el trobem cap a l'any 1000 abans de Crist a l'Odissea, la famosa obra d'Homer, on descriu el nepente, un fàrmac d'origen vegetal i amb propietats molt similars a les de l'opi. I més tard es troben a la descripció d'aquests efectes a les obres d'Ovidi i Virgili. Per tant, aquest tema entra absolutament en relació amb el cognom d'humanístics que té aquestes sessions. Aquest nom hipnòtic prové del déu grec, de la son, hipnos, que representa amb l'art portant un feix de dormideres. Fins i tot el déu romà Somnus, de qui ve somnolència, també se'l mostra portant un recipient ple del suc de dormidera. A l'Odissea, com he comentat, Homer esmenta el nepente quan explica que Helena ordena als seus criats que posin nepente amb el vi dels convidats per alleujar la tristesa de Telèmac per l'absència i el record d'Ulisses. El nepente, segons Homer, adormiscava el dolor, calmava la còlera i feia oblidar tots els mals, igual que les aigües de l'Eteo, el riu de l'infern on totes les ànimes dels difunts bevien l'oblit de la seva vida terrenal. És menys conegut potser l'origen del nom d'opi. Opi és una paraula que prové del grec que vol dir petit suc i que té relació amb la petita quantitat que s'ha d'extreure del cascall per tenir els efectes manifestos. Recordin que l'opi s'extreu d'una incisió amb el cascall de la papaver, de la dormidera, quan el fruit està semimadur. El que és curiós és com es va arribar a descobrir-ho això i no utilitzar-ho de verd o absolutament madur, quan mai podien haver tret aquest suc que és l'opi. Els efectes terapèutics de l'opi van ser reconeguts per Hipòcrates i Galè, que l'aconsellaren a nombroses malalties. En els segles següents va ser utilitzat per la medicina àrab i la renaixentista. Un dels metges d'aquesta època, Paracels, inventà el laudan, que prové del llatí laudo, alabar, i ho era gràcies a l'observació dels seus bons efectes terapèutics. A finals del segle XVII, un dels metges més importants de l'Europa de l'època, Thomas Sydenham, escrivia: «No puc deixar de mencionar en gratitud el Déu Suprem que ha lliurat l'opi a la humanitat malalta. Cap altre remei és tan potent per alleujar un gran nombre de malalties o per erradicar-les de forma eficaç». Després d'aquestes alabances, és normal pensar que l'utilització de l'opi es generalitzaria durant els segles següents. Tot comença a canviar a l'època moderna, quan un molt jove apotecari prussià, Friedrich Sturmer, va treure el principi actiu que hi havia a l'opi i va anomenar morfina, recordant el déu Morpheus, el déu de la son.
Aquests treballs van permetre tenir morfina, però el problema de la morfina era que administrada per via oral arribava amb poca quantitat a la sang perquè es destruïa majoritàriament el fetge. I per tant no va ser utilitzada de forma massiva des de l'any 1805 en què va ser aïllada per Sir Turner. Tot va canviar quan, a mitjans del segle XIX, un avenç tecnològic que ara ens semblarà menor, però que aleshores no ho era, que va ser el descobriment de la xeringa hipodèrmica, feta pràcticament a la vegada per Alexander Wood i per Labat, pel francès. Aleshores, en aquest moment és quan es comença a poder administrar per via endovenosa, per via intramuscular, la morfina, i els efectes apareixen de forma molt més clara. Així va ser utilitzat massivament a la guerra de secessió nord-americana del 1861, la guerra de la pel·lícula El lloc que el vent s'endongué, pels més joves, i a la guerra franco-prussiana de 1870, on molts soldats van ser tractats amb aquesta nova substància meravellosa per alleujar els terribles dolors de les ferides. Molts d'ells van tornar a casa addictes a la morfina, amb una situació que es va anomenar la malaltia dels soldats, perquè era la primera vegada que es veia d'aquesta manera extensa. Però, paral·lelament, a Estats Units, per exemple, hi havia un consum important d'opi amb molts dels preparats que en aquell moment no necessitaven ser etiquetats per ser venuts. I com era molt eficaç, tothom li posava opi, amb la qual cosa moltes persones el prenien per alleujar-se dels seus mals diaris, i això va causar que a principis de finals del segle XIX hi havia prop de 250.000 addictes a l'opi als Estats Units. Molts més dels que haurien amb la pitjor epidèmia d'heroïna molts anys després. Però la gent ho prenia, anava a comprar a la farmàcia, se'l prenia i feien vida normal. Es diu que el prototipus de l'addicte a l'opi d'aquesta època era una dona d'edat mitjana que pujava a la seva família, que s'ho prenia quan en tenia necessitat i no tenia problemes psicològics ni físics. Tot va canviar quan es va considerar que s'havia de començar a eliminar el consum abusiu de l'opi i les molèsties que causava. En parlarem després. L'ús rutinari d'aquesta substància podia causar amb un excés lliure pocs problemes. Per exemple, un cirurgià molt famós de l'època, William Halsted, un dels creadors d'un dels estudis de les facultats de medicina més importants encara avui, la Johns Hopkins University a Baltimore, es va fer addicte a la cocaïna i va fer una cura de desintoxicació a la cocaïna prenent morfina. La cocaïna és una substància, després la doctora Torrens en podrà parlar, que és molt més desestabilitzant de l'organisme, de la vida de la persona, del que pot ser la morfina o fins i tot l'heroïna. I això el va portar a ser un consumidor de morfina la resta de la seva vida, sense masses problemes, va morir als 70 anys després d'una vida amb aportacions notables a la medicina, de la que recordaríem incidentalment una de les situacions, diguem-ne, més conegudes o més assumides, que és l'utilització dels guants quirúrgics. Van ser introduïts per Halsted a finals del segle XIX. Fins aleshores s'operava a mà nua. Halsted va ser l'inspirador, probablement pels amics de les sèries mèdiques el deuen conèixer, de John Thackeray, el cirurgià de la sèrie The Nick, que és un consumidor, recordeu, consumidor d'opi i de cocaïna als matins per poder fer la seva activitat quirúrgica. Continua, continua. Però ja veieu com va la cosa. La cosa va de que comencen, es descobreix, sort que hi és l'opi perquè allivia moltíssim els dolors, però llavors en pren a molta gent. I continua. Hem estat parlant bàsicament dels Estats Units, que és on es va més analitzar el tema, però els problemes de l'addicció, i vinculats amb això veurem com es decanta tot el problema, apareixen a la Xina. A la Xina hi havia un costum des del segle XI de fumar opi. El portaven els mercaders àrabs que arribaven fins allà i no constituïa un problema de salut pública important, fins que el segle XVII va augmentar el seu consum i el govern xinès va prendre la decisió de prohibir fumar opi el 1729.
què va passar? S'ho poden imaginar. Va començar el tràfic il·legal i el mercat negre. De tal manera, per què era així? Perquè sempre és la mateixa història que veurem al llarg d'aquest diàleg. Es prohibeix el seu ús i aleshores el tràfic esdevé un gran negoci i un estímul a l'ús. Cap a finals del segle XVIII, la British East India Company obtenia el monopoli de l'opi indi, que era on es produïa en grans quantitats, i va començar-lo a entrar massivament a Xina de forma il·legal. Si el 1729, quan es decreta la prohibició, entraven 200 cofres, la mesura que hi ha a la bibliografia, a l'any 1838, quan comença a intervenir aquesta companyia, ja entraven 25.000 cada any. El nombre d'edictes començà a augmentar de forma proporcional i el govern xinès va promulgar una llei el 1820 amb la que impedia que entressin vaixells a Xina que portessin opi. Les tensions en Xina i Gran Bretanya s'incrementaren i acabaren amb les conegudes guerres de l'opi, on els anglesos obtingueren la victòria i, per exemple, pel tractat de Nanking de 1842, van obligar el govern xinès a pagar 6 milions de dòlars als traficants d'opi per compensar-los dels decomisos que havia fet el govern. Va haver-hi una segona guerra, el 1858, on els britànics van aconseguir un accés pràcticament lliure a la venda d'opi a Xina. Una situació que no va acabar fins a l'arribada del govern comunista de Mao un segle després. La connexió xinesa arribar als Estats Units de la mà dels treballadors xinesos que arribaren per construir el ferrocarril. Molts sentien l'hàbit de fumar l'opi i aviat s'estengué el mite de que l'addicció a l'opi era una malaltia xinesa i es criminalitza. Fou considerada com un vici que anava de la mà de la prostitució, la perversió sexual i el crim, tots ells vistos com innats de la cultura xinesa. Tot això ignorava la situació del consum de l'opi amb els propis americans i generà una situació d'actituds racistes que durà dècades cap a la població xinesa. A la seva vegada, el govern xinès s'enfadà d'aquest tractament i començà a limitar els intercanvis comercials entre Estats Units i la Xina. Fos per la raó que fos, el president nord-americà començà serioses accions per acabar el tràfic de drogues a Xina. I a l'any 12 hi hagué acord internacional per limitar el comerç de l'opi. De cop, el govern nord-americà s'assabentà que ells no tenien cap tipus de regulació amb l'entrada d'opi al país. El 1906 es promulgà la Pure Food and Drug Act, una llei que obligava a que els medicaments comercialitzats als Estats Units poguessin a l'etiqueta la seva composició. Fins aleshores això no s'havia de fer. I posaven molt d'opi. I l'any 14 es va promulgar la Harrison Narcotic Act. A la Harrison Narcotic Act, que intentava controlar l'ús de l'opi, no es feia l'addicció a l'opi legal ni es va prohibir la prescripció de fàrmacs opioides. No obstant, una sèrie de sentències del Tribunal Suprem van interpretar la llei de forma restrictiva i van limitar molt l'ús d'aquests fàrmacs. Els opioides només es podien administrar un edicte si estava ingressat en una institució per treure-li progressivament la droga. El resultat va ser la retirada de pràcticament tots els medicaments que portaven opi. De cop, la senyora de mitjana edat que prenia per suportar els rigors de la seva vida es va trobar que no tenia on aconseguir-la. I totes les persones que eren addictes tampoc. En aquest cas van haver-hi dues situacions. Uns van anar a buscar l'heroïna al mercat negre. D'altres van aprofitar-se d'una sèrie de metges famosos que portaven xeringues carregades de morfina o d'heroïna i que per un preu mòdic els administraven a casa dels afectats. Això és un tipus de metge, el metge de les agulles, que apareix en algunes obres de Raymond Chandler publicades als anys 40 i 50. Ja havia aparegut aleshores l'heroïna. D'on venia l'heroïna? Sí, va, que tu ets el farmacòleg. Vinga. Jo t'explicaré els estralls
de l'heroïna. L'heroïna que va començar, aquesta va ser la primera gran epidèmia de consum d'heroïna als Estats Units, proveïa d'Alemanya. Alemanya, Bayer va comercialitzar l'heroïna el 1898 amb un intent d'obtenir una morfina que no tingués els efectes tòxics del fàrmac. Per tant, què van fer? Van diacetilar. Recordeu això. O sigui, amb un intent de millorar i de trobar un medicament, en aquest sentit, de que millori el dolor i no tingui la toxicitat, apareix l'heroïna. Recordeu. El que van fer va ser posar la morfina en contacte amb àcid acètic, és a dir, amb vinagre. I dos radicals, dos molècules molt senzilles, CH3COO, si veieu, dos àtoms de carboni, tres d'hidrogen i dos d'oxigen, es van enganxar per partida doble a la molècula de morfina i van donar lloc al que s'anomenava diacetilmorfina. De fet, li van posar el nom d'heroïna perquè semblava que era la substància que ho arreglaria tot. Potser no sabeu que la primera comercialització de l'heroïna, feta per Bayer el 1898, va ser pel tractament de la tos. El problema és que van veure que els pacients, quan se'ls anava la tos, seguien prenent el medicament. I van començar a sospitar que alguna cosa devia produir allò. El tema es va anar complicant fins que l'any 1913 Bayer va aturar la producció d'heroïna i la va retirar. Però ja era massa tard. Ja el mercat ja havia arribat i ja s'havia estès el fet de que l'heroïna donava més eufòria, més benestar que no pas la morfina, perquè per les seves característiques farmacològiques, haig de dir-ho això, entrava més facilitat a cervell i per tant el cop d'eufòria que donava era molt més alt que amb la morfina. L'efecte després era el mateix perquè l'heroïna perdia aquests radicals acetils i actuava com si fos morfina. Però aquesta entrada massiva a cervell era un estímul gairebé insuportable. La mala fama que es va guanyar la morfina durant tota aquesta època va portar a que hi hagués una restricció molt important amb l'utilització de la morfina en medicina. I molts pacients que la necessitaven pels seus dolors insuportables van deixar de rebre-la. Durant molt de temps, la morfina només s'administrava als pacients amb l'última etapa de la seva vida, amb l'etapa terminal, i no els estalviava tot el dolor que havien tingut fins aleshores. D'aquesta mala fama de la morfina, hi ha una dita en català que diu morfina, mort, fina, que associava l'arribada a l'administració de la morfina que poc temps després portava a la mort del pacient. Al Vietnam. A l'any 60, després de totes les actuacions que s'havien fet de restricció als Estats Units, de persecució per part de l'OMS, les conseqüències de la Segona Guerra Mundial, etc., el número d'addictes a l'heroïna va caure a mínims històrics als Estats Units. Però després va esdevinguer un altre fet important. Potser pels més joves de la sala, Vietnam és un lloc on passar les vacances. Pels que pentinen cabells blancs o ja no en pentinen, Vietnam va ser un moment històric d'una famosa guerra que va començar l'any 60 quan els americans van intervenir davant del fracàs dels francesos a controlar a Indochina les milícies comunistes que venien d'influència xinesa. Van enviar un munt de joves, moltes vegades obligats, a lluitar amb una terra que no els deia res, amb una guerra que no en tenien i sotmesos a tot tipus de trampes. Aquests joves van començar a consumir drogues per alleujar d'alguna manera la situació en què es trobaven. Van començar a consumir cannabis i també heroïna. Heroïna que els era facilitada més o menys encobertament pels seus adversaris, que sabien que soldats sota els efectes de l'heroïna servien per poca guerra. Quan a l'any 73 els americans van decidir retirar-se de Vietnam i tornar a casa, zones de Vietnam havien començat a produir heroïna sota la visió amable dels serveis secrets americans, que els hi pagaven així els serveis a les guerrilles anticomunistes que col·laboraven contra el Vietcong i contra Vietnam del Nord. No era una cosa estranya. Prop d'allà, l'anomenat Triangle d'Or,
format per Birmània, Tailàndia i Laos, es produïa des de feia molt de temps morfina que després van aprendre a convertir en heroïna. De cop i volta hi havia, diguem-ne, un excés d'estoc, per utilitzar un terme dels, dels economistes. I aquest excés d'estoc es va fer arribar als Estats Units a través de Marsella, el que va donar lloc a una famosa pel·lícula que també els que tenen una certa edat recordaran, que és The French Connection, la connexió francesa. A través de la màfia corsa va començar a arribar l'heroïna de nou als Estats Units. Però quan els Estats Units es van començar a posar durs una altra vegada, el que va succeir va ser que aquesta heroïna es va quedar a Europa. I a partir de l'any 75 va arribar a Espanya. I aleshores, ara em toca a mi, arriba l'heroïna a Espanya, ja havia fet estralls als Estats Units, havia fet molts estralls, però tots eren, es van crear tots els hospitals dels veterans, perquè la població que prenia l'heroïna eren els veterans del Vietnam, i llavors quedava dins de tot bastant centrada en aquesta població. N'hi havia arribat, però hi havia tota la connexió francesa i la col·lecció de les màfies italianes, que havien portat molta heroïna en allà. I a poc, evidentment, tot el que passa pel mig va quedant, doncs evidentment em va quedar a Europa, em va quedar sobretot doncs, a Anglaterra, em va quedar al nord d'Europa, em va quedar a centre Europa, sobretot a la banda no soviètica, i als anys a finals dels 70 arriba a Espanya. Arriba a Espanya i arriba al sud d'Europa, entra a Espanya. En aquell moment no se sap res dels opiacis, no se sap res de l'heroïna. Es té una visió molt, evidentment, molt de que això és un vici, no se sap, no es contempla com a malaltia, això és un vici, el que s'ha de fer és deixar-ho, i comença l'epidèmia d'heroïna, que alguns que jo llavors vaig començar a exercir en els anys 80 i escaig, van haver-hi un gran increment de consum d'heroïna, que a més amb la mala sort de que l'heroïna que va venir sobretot al nord d'Espanya era heroïna blanca, amb la qual la gent va començar per rentabilitzar a punxar-se i ja havia aparegut la sida i en molt poc temps vam tenir els nostres consumidors una gran població de consumidors d'heroïna, a més infectats pel VIH. El tipus de tractament que es feia en aquell moment era un tractament de o lo dejas o lo dejas. Vam començar, fixeu-vos, la primera unitat de desintoxicació que es va muntar al país va ser precisament la de l'Hospital del Mar, que la va muntar un farmacòleg, el doctor Camí, perquè, bueno, perquè d'entrada la psiquiatria se'n va apartar, no tocava, era una cosa d'un vici i els farmacòlegs van ser els que van estar més a sobre. Però això sí, fèiem desintoxicació i després que ja estàs net, te'n pots anar al carrer i el dia següent tornem-hi en el millor dels casos, perquè si no, si tornaven amb la mateixa dosis que havien pres, es morien, no tornaven perquè es morien de sobredosis, perquè això són les característiques farmacològiques del fàrmac. Les coses es van complicant molt, comença tot el tema d'aquí, sobretot en aquesta àrea, tota l'àrea, evidentment l'àrea de mar, per què? Perquè el narcotràfic entra pel mar, i tot el que és la part sud de Barcelona, tot el que és Barceloneta i tot el que és la part del mar de Ciutat Vella és exactament un desastre ple d'heroïnòmens que podeu veure a les pel·lícules de l'època. I en l'any es declara una epidèmia nacional i en l'any 85 es crea el Pla Nacional sobre Drogues, perquè realment el país, tot aquí, en el nord, tant el que és el País Basc com també Catalunya, però també en el sur i a tot, i Madrid, a les zones urbanes, Galícia també és un dels llocs que també... I al final, doncs, bueno, com que s'està morint moltíssima gent i s'estan infectant, penseu que les sobredosis van... a l'hospital arribaven urgències sobredosis dia sí dia també, i al final es crea el Pla Nacional sobre Drogues en l'any 85 per veure d'endreçar, i més que d'endreçar, de muntar la xarxa de tractament.
que té l'objectiu fonamental del Pla Nacional, és muntar una xarxa de tractament d'aquests malalts. D'aquests malalts no, d'aquestes persones que tenen aquest problema. Perquè que ara som malalts ho tenim molt clar, però en aquelles èpoques no es tenia tan clar i tot semblava que era un vici i que el que s'havia de fer era parar i punt. Es crea, comença a desenvolupar-se la xarxa, hi ha un, en aquest sentit també havia passat una mica el mateix dels metges que deies d'Estats Units, abans de que entressin, com que ja sabíem el que havia passat als Estats Units, i aquí torneu a posar l'orella, vull dir, allà ja els havia passat, aquí no sabíem, però començàvem, i sabíem que hi havia, ja hi havia endocrinòlegs, Dolly Nussbaum, que eren endocrinòlegs americans, que ja havien descobert que pel tractament de la dependència d'heroïna el que anava a haver era un altre opiaci, que era la metadona. I això ho descobreixen ells l'any 64. Però, com que encara predomina molt la idea de que això és un vici, que és un tema de voluntat, doncs no es pot donar metadona, i no només no es pot donar metadona, sinó que aquells que ho estaven prescrivint, els metges que anaven amb la xeringa, no anaven amb xeringa en aquest cas, però que prescrivien, es posa el crit al cel i la llei del 85, hi ha un ordre, un decret real del 85 en el que es disminueix totalment, es dificulta molt més el tractament amb metadona d'aquests malalts. Doncs, si n'hi havia 5.000 a Espanya, abans del 85, a partir d'aquesta llei només n'hi ha 1.000. I d'aquests 1.700 estan a Astúries, que passa de tot i decideix que ell continua fent el seu tractament. A la resta es queden tots sense tractament, amb una cosa, aquí és quan jo ja ho he viscut de primeres, i es crea una cosa raríssima, que és un consell que reunia un cop al mes d'experts que eren els que decidien si un malalt podia entrar o no amb metadona. Aquesta metadona es donava només en un centre a tot Catalunya, pagat per la Generalitat, que estava a Lluís Companys. I llavors allà anaven cada dia els malalts. Si el malalt i una dosi màxima de metadona, que no tenia cap sentit, que eren 40 mil·lígrams, dosis màxima. Si no és, o sigui, sense, una cosa totalment sense evidència, al revés, contra evidència científica. Era una cosa totalment cultural. O sigui, aleshores, jo ho recordo i us ho poso com un exemple viscut, de només podien entrar saltant-se tots els d'això, els que ja estessin infectats pel VIH, o les embarassades. Eren les úniques que tenien l'entrada directa. Els altres havien de demostrar que havien fracassat repetidament amb els ingressos de desintoxicació, bueno, un munt de condicions. I recordo, perquè us en feu una idea de la gravetat de la situació, d'una mare aquí a Barceloneta que em va venir a dir, i em va dir, a ver, doctora, entonces mi hijo se tiene que infectar para que le den tratamiento? I aquesta era la situació que teníem. I aquesta és la situació l'any 88-89. Val? O sigui, realment, i després, encara pitjor. Fixeu-vos aquí, segur que alguns de vosaltres teniu diabetes o hipertensió, que són malalties molt comuns. Bueno, doncs resulta que si algun dia prenien, o sigui, estaven en tractament i algun dia doncs, se saltaven la dieta i consumien, i els feien fora i els expulsaven del tractament, perquè no tens voluntat i llavors estem malbaratant els recursos amb tu. I això no estem parlant de... Estem parlant de l'any 90. La situació amb SIDA es dispara, Espanya es converteix en el país de la Unió Europea amb més SIDA en els malalts, amb més infecció per SIDA en els malalts consumidors de drogues, arribem al 64%. Penseu que a Anglaterra, que donaven metadona per un tubo, i a Holanda, havien posat el crit al cel quan la prevalència d'infecció del VIH en els malalts heroïnòmens era del 7%. Aquí vam arribar al 64%. Què es va fer? Llavors es va decidir que la situació estava molt complicada i es va fer un altre decret, un altre real decret, que va ser en l'any 90, en el qual es va dir que o sí s'havia de fer tractaments substitutius que eren els que havien, els estudis estaven fets dels anys 64, dels que havien demostrat evidència. I es munta tota la xarxa de tractament
però no llibre de droga, com era fins a llavors, tots comunitats terapèutiques com a molt o al carrer sense res, sinó que es munta la xarxa de tractaments amb substitutius, amb metadona. També us haig de dir que en aquella època recordo les famoses reunions del Pla Nacional sobre Drogues que es feien per explicar com manegar la metadona, i a mi, que sempre m'havia agradat la farmacologia i a més havia vingut aquí i m'havia après la farmacologia, em convidaven a explicar els tractaments de metadona i em deien que era el camell legal. I això m'ho havien dit aquí, a Barcelona, a Madrid, vull dir, a tot el Pla Nacional. O sigui, quan deies les xerrades, els que es dedicaven a fer els tractaments d'abans, que tot havia, tenia que ser limpiar, estar limpi o no, pues el fet de donar un tractament substitutiu, que és que era evident que funcionava, però no que ho diguessin ara, és que ja feia molts anys que se sabia, pues, érem camells legals. Afortunadament, també convidaven gent americana que sabien el que es feien, gent d'Holanda, i llavors et senties emparada amb els que t'explicaven de fora el que es feia. De totes maneres, això va ser molt, molt complicat. Els malalts, evidentment, tenien una quantitat d'antecedents legals, els que vulgueu. Era, per què? Pues perquè necessitaven comprar i només hi havia comprar en el mercat negre. En el moment en què aconseguim posar el tractament a tot arreu, baixa en picat l'epidèmia. Baixa, o sigui, els malalts ja hi són, evidentment, però baixa en picat la conflictivitat. I baixa d'una manera espectacular, en el sentit de que realment anem tractant, i baixa la conflictivitat relacionada amb l'heroïna. Es moren molts perquè estaven infectats i perquè el tractament del VIH no apareix fins al 2000, fins al 93 comença el primer, i després no apareix el triple tractament del VIH, no apareix fins molt al final dels 90, quasi bé, i allò, però ja està. I llavors, que tenim la situació, Espanya en aquest sentit demostra una gran capacitat de reacció, i això s'ha de dir, i ens convertim en un país model en el que hem après a batacades, però hem après i hem controlat la situació. Es controla la situació de la dependència d'heroïna. Mentrestant, els Estats Units ja tenien la dependència de cocaïna. I recordo també el doctor Camí, que en l'any 90 ja va fer una primera editorial amb una revista d'aquí, en la Medicina Clínica, dient cocaïna, l'epidèmia que viene. I tots van dir, ja està el Camí amb les seves idees, ho vam dir així. Però els Estats Units tenien l'epidèmia de cocaïna. Sabeu que aquí ens va arribar l'epidèmia de cocaïna el 2000. El 2000 és el moment en què creuem. Creuem vol dir que va baixant l'heroïna, va augmentant la cocaïna, i a partir del 2000 ja hi ha més urgències per cocaïna que per heroïna, ja hi ha més demandes de tractament d'heroïna i de cocaïna que per heroïna, i continuem. El nostre problema en aquests moments és la cocaïna, més encara que l'heroïna. Fins ara, l'heroïna tal com l'entenem i tal com havia sigut en aquell moment. Però, és clar, se segueix investigant. I què passa quan se segueix investigant per trobar medicaments nous? És del que parlarem ara. Però abans, escoltem un segon fragment. Retumbando intranquilo me abrasa las entrañas y esto ocurre unas cuantas veces seguidas en el transcurso de la tarde, hasta que comprendo que estoy envenenado. El corazón comienza a latir de tal forma que lo siento en las manos, en las sienes, luego siento caerme en un abismo. Hay momentos en que pienso que yo, doctor Poliakov, no regresaré más a la vida. Bé. Anem a veure què passava als Estats Units, però abans no puc deixar de recordar que la història que explica la doctora Torrents passava a 300 metres d'aquí. No estem parlant d'una història del Brooklyn, no estem parlant d'una història de Cambodja o de qualsevol altre país, o de Rio de Janeiro. Estem parlant a 300 metres d'aquí.
quan es va obrir la primera unitat de desintoxicació intrahospitalària, que va ser bastant escàndol, això, d'utilitzar recursos d'un hospital públic per tractar a gent que eren uns viciosos, tal com tu explicaves, jo era alumne intern de farmacologia clínica, encara no havia acabat ni la carrera. I recordo encara algunes d'aquestes actuacions i algun d'aquests comentaris. Però què passava als Estats Units? Als Estats Units tenien l'epidèmia d'ús de cocaïna i degudes a les dificultats per l'heroïna es van inventar una estratègia. I aquesta estratègia recorda a l'origen de l'heroïna. Ho deia abans la doctora Torrents quan deia recordin el tema de l'heroïna. Què van començar a fer? Doncs van agafar una estratègia que va ser la següent. Van dir, hi havia una llista de substàncies prohibides. Per tant, si una cosa no estava a la llista de substàncies prohibides, no era il·legal, per tant es podia utilitzar. I en aquest sentit va començar la síntesi de nous derivats a partir de la petidina, la dolantina famosa que es va utilitzar aquí molts anys com analgèsic, i del fentanil, un fàrmac utilitzat originàriament amb anestèsia i que després en tornem a parlar. I el que van fer va començar a laboratoris clandestins a començar a manipular aquestes substàncies per produir-ne de noves. Per exemple, l'alfa-metil-fentanil, coneguda popularment com China White, o el 3-metil-fentanil. Si tenen un mínim, un petit coneixement de química, fixin que la modificació estructural era mínima. Un metil és afegir 3 hidrògens i un carboni, exclusivament a la molècula. Però clar, no és el mateix que el fentanil i no està a la llista de les prohibides. Per tant, tira. I així van aparèixer les primeres drogues de síntesi. Les que també després es van conèixer com les drogues de disseny. Com aquestes dues que van causar uns notables casos d'intoxicació, d'epidèmies d'intoxicació, perquè eren substàncies tretes d'un laboratori clandestí on ningú havia calculat la dosi, es deixaven al mercat, s'oferien als heroïnòmans que se les prenien i, donada la dificultat per establir quina dosi adequada, s'intoxicaven amb una notable facilitat. Però a més hi havia un altre problema, el que anomenaria un control de qualitat. Un cas especial d'aquests accidents va ser un derivat de la petidina, conegut com MPP, o metil-4-fenil-propioxipiperidina. Però això és el de menys. L'any 82, diversos heroïnòmens que s'havien injectat aquesta droga van aparèixer als serveis d'urgència d'hospitals de Califòrnia amb un estat d'absoluta immobilitat. Estaven com morts, però no estaven morts. I aleshores els neuròlegs que els van veure no sabien ben bé què els hi passava, però els hi recordava als pacients amb malaltia de Parkinson avançada que també experimenten un procés d'immobilitat fins a quedar-se gairebé sense cap tipus de moviment. Un d'aquests, William Langston, va fer una analogia amb aquests parkinsonians i els hi va administrar levodopa, el medicament que prenen els malalts amb Parkinson. La injecció de levodopa els va com despertar de cop. Això està escrit en un llibre molt interessant que es diu The Case of the Frozen Addicts, el cas dels addictes congelats, perquè realment semblava que estiguessin congelats. I això també recorda una altra història, ja que estem avui amb diàleg humanístic, un famós llibre autobiogràfic d'Oliver Sacks, de nom Awakenings, del qual es va traduir aquí i es va fer una pel·lícula que es deia Despertares. I on manifestava també uns pacients encefalítics que al ministrar-los levodopa van recuperar-se, no tan espectacularment com la pel·lícula, si hem de fer cas a l'obra de Sacks. Què havia passat? Doncs el que havia passat era que en el procés de síntesi de la nova substància, com no s'havien fet els controls de qualitat, s'havia produït una altra substància coneguda com MPP. I aquest MPP era una toxina potentíssima dels nuclis de la base cerebrals, aquells els mateixos que estan afectats a la malaltia de Parkinson. De fet, aquesta substància que es va trobar, l'MPTP, va ser després utilitzada en estudis experimentals amb animals per simular malalties de Parkinson. Tot això va tenir una conseqüència, tota aquesta història, una conseqüència molt important. La utilització de morfina es va criminalitzar.
i qualsevol metge que l'utilitzés estava drogant els seus pacients. La situació va ser tan greu que l'any 90 un psicòleg canadenc, Ronald Melzack, va escriure un article a Scientific American, saben, una revista de gran divulgació de ciència, que es deia The Tragedy of Needless Pain, la tragèdia del dolor innecessari, referint-se a com la baixa utilització de morfina causava un dolor innecessari a pacients amb dolor postoperatori, però sobretot amb dolor neoplàstic, dolor per càncer. Uns anys abans, l'OMS havia intentat solucionar aquest tema a través d'una iniciativa que es va dir The Cancer Pain Relief, l'alleujament del dolor del càncer, per afavorir l'utilització de morfina amb aquests pacients. Es volia revertir la mala fama de la morfina de les últimes dècades, que feia que molts pacients patissin d'un dolor que no necessitaven, que no tenien per què sofrir. I aquest va ser un dels problemes que ens preocupa, i per això en parlarem avui també, de com el maleir una determinada substància fa que es deixi d'utilitzar i que aquesta manca d'utilització amb les circumstàncies adequades causi un perjudici als malalts que la necessiten. Però, malgrat que la xifra de morfina va començar a augmentar i ara ja s'utilitza d'una forma freqüent, alguns dels assistents els sorprendrà que no fos així fa només 30 anys, la festa no és del tot feliç. A principi de les dècades dels 90, el consum d'analgèsics opioides va augmentar de forma molt important als Estats Units, especialment per l'ús de l'oxicodona, un derivat al que pren el Dr. House a la seva sèrie. Recordant que un episodi, per cert, de House, els que siguin afeccionats a això que es diu Detox, amb el qual House diu que no és addicte a l'oxicodona, la deixa i comença a manifestar una sèrie de símptomes que són típics de l'abstinència als opioides. I després, per un altre preparat, que era el fentanil sublingual. Recorden que he parlat del fentanil com una substància que utilitzava el tractament amb anestèsia? Doncs bé, un laboratori farmacèutic va crear un preparat que era una espècie com de piruleta, per entendre'ns, amb fentanilo, que tu te'l posaves a la boca, el llapaves, es lliberava el fentanilo, s'absorbia per la llengua i era molt útil pels dolors incidentals de pacients amb càncer. Els pacients amb càncer, encara que prenguin morfina, poden fer una sèrie de moviments que els esdevé un dolor intensíssim. I amb aquest preparat, al llapar-lo, ràpidament absorbien el fentanilo i se'ls alleujava el dolor. Però això va acabar sent prescrit per moltes situacions on no estava indicat. I un nombre molt important de nord-americans van quedar addictes a aquestes substàncies. El pas següent va ser, i ja els hi sonarà del que hem explicat fins ara, prohibir l'accés, limitar moltíssim l'accés. Amb la qual cosa... I en el mentrestant, quan van limitant l'accés i comencen a haver-hi els problemes de disminució d'accessibilitat, es comença a fer més cultius d'opi. Però aquesta vegada l'opi ja no ve només de Birmània, d'Afganistan, que és on n'hi ha més. Coincideix en el temps amb la retirada de les tropes de Nacions Unides d'Afganistan, es torna a haver-hi cultiu d'opi important, però és que ja hi ha el cultiu d'opi també a Mèxic. I a més, apareix internet, amb la qual cosa ja no cal anar a comprar, sinó t'ho porten. Et fiques a les webs, a la dark web, i et porten les coses. Per tant, millor els hi sona el del clan de Sinaloa i tot això, no? Doncs aquests comencen a entrar de nou amb heroïna als Estats Units. De cop ens trobem en una situació que potser els hi sona ja a aquestes alçades de la tarda. S'estimula el consum, de cop es talla i es deixa la gent sense cap tipus de tractament a que s'espavili. I, com havia passat ja dues vegades amb els anys anteriors, la gent va a buscar l'heroïna. I això origina un consum massiu d'heroïna i la que podíem anomenar la tercera epidèmia, i que ens porta al títol d'aquesta presentació, Nous temps, vells problemes. Torna a aparèixer una altra vegada
una epidèmia d'addicció a l'heroïna als Estats Units. La magnitud d'aquesta epidèmia se la poden imaginar quan sàpiguin que l'any 2015 van morir més de 33.000 nord-americans per sobredosi d'heroïna. Els mateixos que van morir als Estats Units per accidents de trànsit o per armes de foc. Per tant, un número importantíssim, de tal manera que es considera en l'actualitat com una emergència nacional. Com pot afectar això a l'utilització amb dolor d'aquests derivats? En parlarem, però... Clar, això passa allà. És veritat que els Estats Units té un sistema sanitari molt bo pel que té cèntims, però gens bo pel que no en té, i és molt diferent del sistema sanitari que tenim aquí nosaltres, que podem abordar millor els tractaments de tothom. En aquest sentit, jo penso que el que està passant als Estats Units ara és clarament, si anéssim a serveis, seria l'evidència del fracàs del sistema sanitari basat, de la falta d'un sistema sanitari, de tenir la millor medicina i la pitjor sanitat, que seria el que ho resumiria exactament el que passa allà. Això, dius, bueno, això està passant allà, potser aquí podem controlar la situació. Sempre em queda allò de dir, si allò passa i les epidèmies venen cap aquí, alerta que no ens passin aquí, controlem que no ens passin aquí. Hi ha temes que ens preocupa, ha passat també tot el tema dels analgèsics opioids que surten ara, que es fabriquen de manera il·legal, doncs són les noves substàncies psicoactives aquestes, doncs fentanilos il·legals, sabem que n'arriben perquè es compren per la red profunda, per la Darknet. Està passant a Canadà i això ja preocupa més, perquè Canadà té un sistema sanitari més bo, i que a Canadà també els hi passi, això ja fa més angúnia, que seria tota la part de Vancouver i cap, o sigui, la costa oest canadenca. I mentrestant, aquí sabem, les dades de Nacions Unides ens van dient que continuen havent, o sigui, s'està augmentant molt el tràfic de la producció d'opi a Afganistan. Fins ara, l'entrada a Europa de l'heroïna ha sigut bàsicament pels Balcans, i doncs, encara el gran mercat de l'heroïna europeu és els antics països de la Unió Soviètica, actualment. Nosaltres aquí tenim el mercat de la cocaïna, però també sabem que s'està muntant la via africana. I a Àfrica estan començant a tenir també problemes amb opiacis que no havien tingut. I tenen problemes amb la trazodona, que seria... Ai, la trazodona, la... Com se diu? Tramadol. Tramadol. És l'opiaci que els hi arriba allà amb problemes, però és que si s'està fent la ruta de tràfic, doncs, aviam, la ruta és això, o sigui, tu passes l'heroïna però em va quedant pel camí. Vull dir que mentre em passi hi ha més possibilitats. I si la ruta es converteix en la ruta africana que entra a Europa pel sud, doncs tornem a estar en primera línia. Això en quant diríem els grans maneig, o sigui, el que seria les rutes de tràfic. Això seria en quant a la ruta de tràfic d'heroïna, però continuem tenint un problema molt gran, que són totes les noves substàncies, evidentment, a part dels fentanilos en company, les altres que s'estan fent, i que aquestes no les podem controlar, perquè aquestes, fixeu-vos, de la mateixa manera que hi ha tractaments que arriben a Àfrica, us ho dic ara ja per posar una cosa que fa pensar, a Àfrica hi ha poblats que s'ha de portar medicament que no s'hi arriba, i ara ja hi ha estratègies per portar-los amb drons. Doncs el mateix passa amb les drogues. Vull dir, tenim cada vegada, o sigui, com em deia una persona del CICO, vull dir, els narcotraficants sempre van per davant. Llavors és una cosa que ens ha de fer pensar. Pensar perquè sí que ho tenim, de moment ho tenim controlat, però no podem abaixar la guàrdia, perquè seria la tercera onada i, bueno, doncs no podem abaixar la guàrdia en aquest sentit. Llavors, no, sense ser catastrofistes, perquè també us haig de dir que de moment la situació està controlada, les dades que tenim és que el problema que continuem tenint més aquí a Espanya és el problema de la cocaïna,
més que no pas el de l'heroïna, més que el dels opiacis. Tenim, afortunadament, un bon sistema de salut amb la recepta electrònica, que ens està sent una bona estratègia per intentar controlar la prescripció dels opiacis. Vull dir que sí que és veritat, doncs, que s'està controlant, doncs, que els metges de família, que les clíniques del dolor estem fent, portem 4 anys amb les clíniques del dolor, en primària, fent moltes xerrades dirigides per tal d'evitar la sobreprescripció o de la mala prescripció d'opioids, mala, que no vol dir que les deixin de prescriure, perquè, com sempre, doncs, el que deia en Josep, no? Hem d'estar pendents de que ara no sigui que la gent, que cada vegada és més gran i té més dolors, perquè també el dolor va acompanyat amb l'edat, doncs resulta que els deixem ara amb dolor sense tractar. Vull dir, hem d'aconseguir un punt d'equilibri en el qual aconseguim prescriure quan toca, de la millor manera, i detectant les persones que tenen un risc de tindre problemes d'addicció. Bueno, doncs, però bueno, ja en sabem, vull dir, però es tracta de no baixar la guàrdia i de continuar fent la feina ben feta. I, bueno, i està alerta. I està alerta perquè, clar, el de les onades que dèiem, no? I aquí és una mica el repte que tenim en aquests propers anys. En quant als opiacis, també haig de dir que de totes les drogues que hi ha, deixem-ho que ho digui, els opiacis són els que entenem més bé com funcionen. Vull dir, són unes substàncies, uns fàrmacs que són molt útils i que en sabem molt, perquè si en alguna cosa s'ha avançat moltíssim és amb el coneixement del sistema opioid i de com funcionen aquests medicaments, amb la qual penso que estem molt més ben preparats que fa uns anys, però, és clar, hem d'estar a l'aguait. Sí, per una vegada podem ser proactius i no reactius. Exacte. Amb el sentit d'avançar-nos a una situació que ja s'ha vist en els últims 100 anys 2 vegades i que no ens torni a agafar. Sobre la cura amb la prescripció d'aquests medicaments, sí, per evitar el no utilitzar-los en les persones que ho necessiten, que això seria una crueltat. Sí. Aquest és un gran repte. És un repte. Per exemple, jo abans parlava del fentanilo, del fentanil en forma de piruleta. Que un s'injecti un medicament ja fa pensar que pot ser perillós, però una piruleta perillosa? O un pegat posat sobre la pell pot ser una cosa perillosa? Depèn de la substància que hi hagi. Exacte. Perquè la que arriba a sang és igual que la prenguis a través de la pell, amb una piruleta o amb una injecció. Aquest és l'esforç que s'ha de fer per reconduir i vigilar molt la prescripció d'aquest tipus de substàncies per evitar que ens trobem amb la tercera onada a la que feia referència a la Marta. I abans de passar als altres amenaçadors, per acabar, escoltem el tercer fragment. Las alucinaciones no las he experimentado, pero por lo que respecta a lo demás puedo decir qué palabras más insípidas, banales, vacías de contenido, estado de melancolía. No, yo que padezco esta terrible enfermedad, advierto a los médicos de que sean más compasivos con sus pacientes. No es un estado de melancolía, sino una muerte lenta, lo que se apodera del morfinómano. En cuanto se le prive de su morfina una hora o dos, le falta el aire, no puede tragar. No hay una célula en el cuerpo que no tenga sed. ¿De qué? No se puede definir ni explicar. En una sola palabra no se es persona. Se desconecta. Un cadáver en movimiento, melancólico, doliente. No quiere nada ni pensar en nada, a excepción de la morfina. ¡Morfina! Bé, és una bona definició. Sí, és tal qual. Tal qual. Bueno, per anar acabant, per dir-ho així, no farem una altra sessió sobre cadascuna de les drogues que podíem parlar, però sí esmentar alguns altres riscos que no són exclusivament els opioides. Per exemple, les amfetamines. Les amfetamines van ser sintetitzades per primera vegada el 1887 i no es van utilitzar de forma, diguem-ne, general fins... No, no puede ser. Jo diria que sí. Fins als anys 30 del segle passat, quan es van començar a utilitzar amb una indicació que funciona molt bé, que són com vasoconstrictors nasals amb esprais.
D'allà es va començar a descobrir que, bueno, a part d'això, tenien un efecte estimulant i, per exemple, durant la Segona Guerra Mundial van ser utilitzades massivament tant per l'exèrcit aliat com a les potències de l'eix perquè els soldats poguessin resistir més, no tinguessin la fatiga, etc. Els pilots que feien els bombardejos nocturns anaven tots drogats amb amfetamines per no dormir-se mentre feien les operacions. Alguns autors han descrit el seu efecte, per exemple, ja que estem de nou amb humanitats, un d'aquests homes va ser Graham Greene, un famós escriptor, que a la seva obra The Confidential Agent, publicada l'any 1938, el pròleg explica com la va escriure sota els efectes de la benzedrina, una amfetamina, perquè havia d'escriure dues obres, aquesta i després The Power and the Glory, i durant el matí escrivia una sota l'efecte de l'amfetamina i per la tarda escrivia l'altra. També és important la utilització de substàncies al·lucinògenes. D'això ja ve de fa temps, de la mescalina, de la psilocibina a partir dels fongs al·lucinògens o de l'LSD. De les primeres hi ha una magnífica obra d'Aldous Huxley, The Doors of Perception, on explica les seves experiències amb aquestes substàncies. Timothy O'Leary, també un conegut activista dels 60, explicava el seu consum de LSD. Quina és la situació a l'actualitat? Bueno, en el cas de les amfetamines, tenim una d'un ús relativament freqüent, la metilendioximetamfetamina, probablement més coneguda pel seu nom, diguem-ne, comercial, èxtasis. Que és un derivat amfetaminoide i el qual seguiran d'altres com la metamfetamina i substàncies de síntesi que poden venir en el futur. Sobre el tema dels al·lucinògens, els famosos ja els he dit, l'LSD, però no oblidem com des de fa uns anys que pensar s'utilitza la ketamina. La ketamina és una substància de principis dels anys 60 que es va utilitzar inicialment com anestèsic perquè era magnífic. Treia el dolor, dormia la gent, no els hi tocava ni la pressió arterial, ni el pols, ni la respiració. Però es despertaven amb uns malsons terribles. És un fàrmac útil pel tractament del dolor per lesió nerviosa, per exemple, però causa unes situacions d'al·lucinacions notables. És molt semblant a una altra substància, bastant perillosa per cert, que es va utilitzar durant els anys 70, que era la fenciclidina, coneguda com el nom de pols d'àngel, Angel Dust o Angel Dust. I la ketamina actua exactament pel mateix mecanisme, bloqueja uns receptors anomenats NMDA i causa aquests quadres al·lucinògens que poden arribar a ser francament perillosos. Aquest és també un altre update de les velles drogues. Sí. Noves substàncies que actuen igual que les altres, però com semblen més modernes, semblen menys perilloses. En aquests moments, precisament, la ketamina ha tornat a tindre, està tenint molta, molta força per ser utilitzada amb els casos de depressió resistents a tractament, amb alt risc suïcida, i que s'està veient que aquest abordatge a través d'aquest receptor pot millorar en aquests casos greus amb l'administració de ketamina, de manera de ketamina, i ara ja, com sempre, buscant que no tingui els efectes indesitjables de la ketamina i tingui els bons l'esquetamina. Vull dir, sempre estem, fixeu-vos, modificant per veure si oblidem, que és lògic i està bé, no?, els efectes que no ens convenen i mantenim els que ens convenen. I ara aquesta és una de les, diríem, dels fàrmacs que estan debutant més pel tractament de les depressions resistents. Evidentment, tot el que sigui millorar una depressió resistent, benvingut sigui, òbviament, però no oblidem que en el seu moment també era un gran anestèsic i que va tenir els efectes secundaris que van fer que es tingués que restringir la seva utilització en persones. Aleshores, bueno, recordem el passat, no cometem vells errors, sinó avancem, utilitzem, o sigui, com dèiem abans, amb el dolor, doncs no demonitzem els opiacis perquè són molt útils, però fem-ho adequadament, fem-ho bé. La ketamina, si realment, com sembla que estan demostrant els estudis, pot ser un bon tractament per una sèrie de persones que són resistents als altres tipus de tractament que tenim fins ara, endavant.
però tenint en compte doncs, que tenen els riscos d'aquests quadres dissociatius absolutament tremendos i que en el seu moment va fer que s'hagués de retirar. Aleshores, sí que endavant estudiem, averiguem, però no oblidem. No oblidem la història i no oblidem el passat perquè això ens aporta el coneixement per poder fer les coses de la millor manera possible. Perquè les velles drogues, però una mica aquesta és la situació que estem. I una mica era el que us volíem transmetre avui en aquesta xerrada. No sé si ho hem aconseguit, però sí. Aquí no acaba perquè tenim una pregunta de cloenda per cada un dels dialogants i avui doncs, faria dues perquè crec que tu, Marta, com treballes com psiquiatra dia en dia amb pacients que tenen problemes d'addiccions i dependències, doncs m'interessaria que des de la perspectiva que tu penses, bueno, heu parlat una mica, de, que si realment legalment en aquest país i en aquesta ciutat es fa tot tal com o es podria fer més per controlar aquest tema, però potser que si ens pots compartir amb nosaltres l'experiència més dura i més gratificant que has tingut treballant com metge en aquest problema. I per Josep, la pregunta, sé que a la Pompeu hi ha hagut diverses vegades estudis per part dels estudiants o doctorants relacionat amb el tema de cannabis i la seva influència, diguem, negativa o la influència que té si es consumeix al llarg de temps des de la joventut. Em sembla que hi ha com un parell d'estudis que s'han fet els últims anys, que potser aquí si pots comentar alguna cosa després relacionat amb això, perquè tu has treballat molt a la formació de metges, futurs metges, com professor, fins i tot sempre aportant literatura i llibres des de la vessant humanística, pel·lícules, que per aquesta formació una mica que, bueno, una reflexió que vagi cap allà. Però primer, Marta, sisplau. Aviam, sí, penso una de les experiències més tremendes, a part de la que ja he comentat de la mare dient que si cal que el seu fill s'estigui infectat del SIDA perquè li doni tractament, que això va ser dur, una altra de molt dura, i no només una vegada, sinó més d'una, era... Tindríem dues. Una, que és la mare venint a dir que ja està mort el seu fill, que ja l'han trobat amb una sobredosis, que m'ho ve a comunicar i que per fi descansa perquè ara ja sap on està. Perquè una mare descansi quan té el fill mort és duríssim. És una de les coses més dures que a una mare o a un pare li poden passar. Imagineu-vos el grau de patiment que tenien durant l'època de l'heroïna. Jo encara se'm posen ara els pèls de punta, perquè una mare arribi a dir això. Una altra situació també molt dura va ser quan ja vam començar amb a poder donar metadona, que teníem els malalts ingressats a l'hospital a la planta d'infeccioses perquè ja s'estaven morint de sida, i me'n recordo d'un que em va dir: "Pero vamos, doctora, ¿por qué no me ha dado la metadona antes? Ahora que estoy bien... Ahora que estoy normal, que ya no robo, que ya no consumo, que estoy bien, ahora me voy a morir." Me'n recordo perfectament. Ja han passat anys, me'n recordo perfectament. Bones. Bones, doncs fa 4 dies. I a més, un malalt clàssic meu, però que ara no el porto tan directament, que m'atura i... "Hombre, doctora!" I em fa un parell de petons. "Estoy muy orgulloso porque la vi el otro día en la tele y dije, esta es mi doctora que me ha sacado adelante." Pues nois, a mi em va enxamplar. I... No, no. Bueno, sobre la pregunta que em feies, jo no tinc experiència directa, sóc un lector d'aquests estudis, que mostren que un consum de cannabis durant l'adolescència, sobretot, té un efecte molt deleteri sobre processos d'aprenentatge, per interferències probablement en processos cerebrals i altres aspectes sociològics que jo no entraré perquè els desconec. Però també aprofitaria l'ocasió per tenir l'acció o
experiència més directa amb això, que és l'altra torna, la que hem intentat durant tot el vespre explicar. És a dir, hi ha una part d'efectes negatius per mala utilització, però hi ha un efecte d'una part positiva. I al laboratori de l'altra banda de les rondes, doncs, hi ha un grup que treballa per estudiar com l'utilització de derivats cannabinoides que actuen sobre els receptors on actua el cannabis poden tenir un efecte beneficiós en tota una sèrie de situacions. I amb això han aconseguit efectes molt interessants. En el meu àmbit és amb el dolor per lesió nerviosa, on s'han vist dades molt interessants de com es podria modular la persistència del dolor a través de substàncies d'aquest tipus. Estic parlant d'estudis experimentals per ara. I també en altres àmbits com determinades malalties associades a alteracions cromosòmiques, per exemple, o un altre, l'últim estudi en què s'està treballant, és com aquests receptors de cannabinoides podrien estar implicats, per exemple, en els conductes d'excés d'ingesta d'obesitat. No? Per tant, de nou voldria transmetre aquesta visió de que hi ha una part negativa, però hi ha una part positiva. I la meva feina durant tots aquests anys, i espero que no s'acabi aquí també amb la Marta, ha estat intentar ensenyar als meus estudiants quina és la millor manera d'utilitzar aquests medicaments. El creador de la farmacologia, Rudolf Buchheim, deia a mitjans del segle XIX, diu, si els medicaments foren com els bisturis, que si els utilitzes per la banda que no toca et talles els dits, segurament els metges els utilitzarien millor. I això és una cosa que jo intento transmetre'ls, i aquí algun d'aquests estudiants que ho podria atestiguar. Moltes gràcies. Ara sentim l'últim tall de Bulgakov abans d'acabar. No, no puede ser. Tengo la medicina al alcance de la mano. Pero como no me he dado cuenta antes... Bueno, vamos por partes. No le debo nada a nadie. Me he destruido solo, a mí mismo. La muerte de sed es una muerte paradisíaca, beatífica, en comparación con la sed de morfina. Moltes gràcies. Fins aquí. Gràcies als nostres convidats, gràcies al públic. Us esperem d'aquí una setmana per parlar de la diversitat lingüística amb el Josep Maria Castellà i la Carme Junyent. Bona nit, gràcies.